Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui des de Riudoms, concretament des del Casal Riudomenc, per parlar d'un tema de gastronomia que ja sabeu que aquí a la Furgo ens agrada molt. Parlem concretament de la ruta de tapes Gaudí, que enguany arriba ja a la 12a edició. I per parlar-ne m'acompanya aquí al costat la regidora de Promoció Econòmica i Comerç Local, la Imma Mestre. Molt bona tarda, Imma. Hola, molt bona tarda. No sé si ens pot explicar, no, per començar, en què consisteix exactament aquesta ruta de tapes, no, que com dèiem, arriba a la 12a edició i per tant està consolidada al poble. Sí, mira, el que voldria dir és que aquesta ruta de tapes va néixer fa més de 10 anys. Com ens podem imaginar, la fórmula s'ha anat retocant, però l'esperit és el dels principis. Un esperit per donar vida al poble i per dinamitzar la restauració. Dir-vos també que aquestes tapes es duen a terme durant dos caps de setmana. És aquest cap de setmana i el pròxim, diríem de l'1 al 3 de març i del 8 al 10 de desembre. I tal com tu ho deies, doncs mira, el funcionament és l'habitual. Tu vas a un bar, demanes una tapa, pagues el preu, que dir-vos que aquest any sí que ha pujat una miqueta més, de 3 euros han passat a 3,5 euros, però clar, degut a que la vida ha pujat i els costos dels restauradors també. I a part, enguany heu inclòs, no, una novetat, aquestes tapes amb ritme que heu comentat durant la presentació? Sí, doncs mira, és el que deies tu, enguany les tapes arriben amb novetats, un parell de novetats, per dir-ho així. La música en serà la protagonista. I nosaltres hem dit la frase de tapes amb ritme, que consisteix en dos actes nous. Un que es durà a terme aquest dissabte, dies 2 de març, i l'altre es durà a terme el dia 9. Molt breument, dir-vos que el del dia 2 consisteix en una festa dels anys 80, que un DJ, hi haurà un DJ i que començarà a 11:45 de la nit i és tot després doncs, d'haver fet les tapes, d'haver fet sopar, per continuar sortint una miqueta. I el del dia 9 consisteix en una cercavila, amb un grup que es diu Va de Vent, que comença a les 8 del vespre i dura fins a les 11 de la nit, que anirà passant per tots els bars tocant un parell de cançons i dinamitzant encara més el que consisteix la ruta de les tapes, que no és només anar a passejar, sinó tindrà altres al·licients per sortir, una diversió extra. Com dèiem, no, aquestes tapes Gaudí que porten ja 12 anys fent-se, no sé, quina és la rebuda per part dels habitants del poble? Doncs mira, com deia al principi de tot, és una activitat molt arrelada a Riudoms ja, i la veritat, la gent, les famílies, doncs, tothom ho espera en aquesta època de l'any. I és una manera també de donar a conèixer Riudoms i la seva gastronomia de portes en fora cap a altres municipis? Doncs la veritat sí, aquesta seria la nostra intenció i és la nostra intenció. No només pels riudomencs i riudomenques, sinó doncs, per tota la gent que vulgui vindre de fora de Riudoms. I ara parlem una miqueta concretament de les tapes, no? Són 10 tapes de 10 restauradors diferents amb propostes també molt diverses en funció del perfil del restaurant. Sí, mira, si vols us les anomeno una miqueta, només el nom. Doncs mira, com us deien, són 10. Un es diu Empedrat, un altre es diu Petxina Gratinada, un altre Boda de Bo, un altre Brioix de Llangonissa, una crostata, que en aquest cas és l'única que és dolça, un altre que es diu Sleepy Joey, un altre Risquetos d'una mini burger, unes croquetes que són les Pulet Home, amb el nom de l'establiment, i tenim una pizzeria que es diu La Nostra Picola, i finalment el desè bar del sake sushi que es diu Rugem. Doncs com dèiem, varietat total, no? Perquè tenim des de fusions amb xinès o japonès fins a pizza, hamburgueses, aquesta salsa Risquetos, tot molt interessant, no? No sé, comentàvem, no, que per la gent del municipi és interessant i ja esperen aquesta cita amb les tapes Gaudí, però pels restauradors què suposa? Doncs mira, la veritat t'he de dir que ells també tots en tenen moltes ganes. Dir-te només que queden dos bars que no hi hem participat, però per cap motiu en especial. Algun d'ells
un no hi ha participat mai i l'altre hi havia participat en les primeres edicions. I llavors això vol dir que ells també en tenen moltes ganes i la veritat és que sempre hi ha hagut molt bona acollida, que és el que esperem per aquest any. Doncs ja ho sabeu, una cita aquest cap de setmana i el cap de setmana vinent aquí a Riudoms, les tapes Gaudí, a part acompanyades de moltíssima música, i no hi ha excusa perquè per molt que el preu hagi pujat, continua sent un preu molt assequible. Sí, la veritat, 3,50 euros la tapa corresponent a cada bar amb una beguda. Doncs el que dèiem, que no hi ha excusa per no venir aquí a Riudoms de gaudir de la gastronomia i de la música també. Moltíssimes gràcies a la Imma Mestre, regidora de Promoció Econòmica i Comerç Local d'aquí de Riudoms. Doncs gràcies a vosaltres. I ens veurem a la propera Furgó. Adeu!